La Torre de Claramunt ha acollit una jornada per debatre sobre els reptes de la cohesió territorial. El diputat d'Innovació, Governs Locals i Cohesió Territorial, Marc Verdaguer, ha reafirmat a l'Anoia l'aposta de la Diputació per la cohesió, concepte que ha definit com una idea simple però important. Ho ha fet durant la jornada Noves formes de cohesió territorial, un enfocament integrat de polítiques públiques sectorials, que ha tingut lloc al Centre Social Sant Joan Baptista de la Torre. En aquesta jornada s'aprofita per parlar dels diferents ajuntaments, consells comarcals i parlem com a tema principal de cohesió territorial i es posa en comú diferents reflexions sobre temes que afecten els municipis i que pel fet de posar-ho en comú ajudem a poder donar una solució en temes de fibra òptica, de formació, de secretaris, el que pot preocupar en els ajuntaments. Ho hem fet en altres comarques, ho hem fet a la comarca d'Osona, ho hem fet en el Penedès, ha tingut una molt bona acceptació, s'han generat uns espais de debat i de reflexió que pensem que són molt interessants i que ajuden els municipis a tirar endavant projectes d'aquest tipus, de veure on estem forts, on estem febles, en tema de cohesió territorial, i pensem que és profitós. No? Per tant, que enmarcat dins d'aquestes jornades, avui hem vingut a l'Anoia a plantejar aquesta formació, que pensem això, no? Que serà interessant i que també agradarà, sobretot per l'experiència que tenim d'haver-ho fet en altres. Aquesta cohesió territorial va lligada a la digitalització del territori. És per aquest motiu que la corporació aposta perquè els ajuntaments de l'Anoia de menys de 20.000 habitants puguin adquirir dispositius, equips informàtics i programari adquirits per potenciar el treball en remot. En el cas de l'Anoia, Verdaguer ha anunciat que la Diputació destina més de 93.000 euros perquè els municipis puguin adquirir-lo. Avui especialment vull agrair la presència del diputat Marc Verdaguer i del seu equip a la nostra comarca, perquè sempre ens queixem, els que som de poble i som de comarques, que sempre hem d'anar a Barcelona a buscar els recursos i a demanar ajuda, i avui el que vull agrair molt sincerament és que la Diputació es traslladi a la nostra comarca, fet que facilita que el conjunt d'alcaldes i el conjunt de regidors i de tècnics puguin participar d'aquesta jornada de formació, jornada per altra banda molt necessària per compartir i per veure reptes comuns que tenim molts municipis, i que això avui segur que ens ajudarà molt. A l'acte d'inauguració de la jornada, el diputat ha estat acompanyat de l'alcalde de la Torre de Claramunt, Jaume Riba, i del president del Consell Comarcal de l'Anoia, Xavier Boquete.